I moment ara per la secció de la proposta del dia, una secció que anirà canviant setmanalment. Hem parlat de creativitat, parlarem d'innovació, parlarem d'acadèmia universitària i avui parlarem d'ecologia amb la Maria Medina, que ens ve a parlar de comprar a granel. Sí, és. Maria, bona nit. Hola, bona nit. Què ens has de dir del tema de comprar a granel? Estem recuperant, no? Doncs això sembla. De fet, en els últims mesos a Mataró i altres ciutats de la comarca s'han començat a obrir negocis a granel, que bueno, de fet la novetat en si no és que siguin a granel, perquè tota la vida hi ha hagut comerços, de fet sí. Però s'estaven tancant, eh? Sí, se n'estaven tancant, però vull dir, tu pots preguntar a qualsevol persona de més o menys edat que dirà que de petits pues, segurament anaven a comprar aquest tipus de botigues. El que passa és que les que s'obren ara incorporen certes novetats. I com és? Com és que estem recuperant la compra a granel? Per què? Quin és l'objectiu, Maria? A veure, suposo que hi ha un factor econòmic que és bàsicament el que, clar, si tu vius sol, no?, i vas al supermercat a comprar, t'obligaran a comprar certes quantitats i, home, doncs segurament després arribaràs a casa i pensaràs, bueno, això trigaré un piló a menjar-m'ho, no? Sí. Llavors segur que hi ha un factor econòmic, però també n'hi ha un d'ecològic o sostenible, que és l'interès per intentar reduir al màxim el nombre de residus que generem. Generem molts residus, Maria? Doncs sí, de fet en aquest país anualment cada un de nosaltres gasta uns 530 quilos d'envasos només. D'envasos, sense exacte. Comptar la resta de brossa. Clar, llavors representa que, bueno, els experts de fet diuen que en la mesura en què es comenci a potenciar el granel i per tant a fer servir envasos reutilitzables o, per exemple, en una de les botigues aquestes de Mataró fan servir bosses de fècula de patata o de paper reciclat, no? Doncs podem arribar a reduir un 40% aquesta despesa de residus anualment. Fet que, bueno, és important. I a banda d'aquesta reducció, econòmicament surt a compte? És un tema que ens interessa també aquí. Bueno, hi ha qui diu que no, perquè potser hi ha alguns productes que són més gourmet o més especialitzats. De fet, també hi ha molts dels productes que ofereixen en aquestes botigues que són ecològics. Però a la llarga diuen que sí, perquè tu de fet, com el que et deia abans, tu vas al supermercat i si et deixes només entabanar per alguna de les ofertes, de 3x2, o si compres això et regalem no sé què, no? I arribes a casa i de cop et trobes amb la meitat dels productes que ni tan sols volies, no? Vull dir que en realitat, si intentem racionalitzar la compra i consumir realment el que necessitem, que és una també de les coses que volen promoure aquest tipus de comerços, segurament un pes econòmic també hi és. Avui estem parlant d'aquesta filosofia eco, no? També hem parlat de l'ecoarquitectura, de la bioarquitectura, sí. Perdoneu, i aquesta filosofia que sembla que ens hem d'agafar això per anar bé, no, Maria? Bueno, si més no, és un primer pas. Vull dir que en la mesura en què puguem reduir els envasos que fem servir, que a més racionalitzem el consum dels productes i intentem en la mesura del possible també comprar productes de proximitat, doncs ja és un primer pas. Estem conscienciats? La gent del carrer està conscienciada que és important? Jo crec que de mica en mica cada vegada més. Sí, ja tots tenim molt clar, o la majoria tenim molt clar que hem de reciclar, ja sabem que amb el contenidor groc hi van unes coses i en el blau unes altres, però el fet de reduir envasos crec que aquí tot just estem començant i crec que les botigues de granel en aquest sentit ens ajudaran a afavorir-ho. Molt bé, doncs Maria Medina, moltíssimes gràcies per gràcies aquest apunt ecològic i de futur. Nosaltres us deixem aquí, bona nit, i de fet recordeu que ens podeu trobar a les xarxes socials buscant-nos per Persones F, que vagi molt bé, i això, que trobeu el vostre Factor F. Fins aviat.